molta aigua, perquè veig que s'està secant molt, i llavors es tira una mica més d'aigua, perquè si no, no quedarà bé. I ara, d'aquí un minut, ja tiro les gambes i baixo el foc. Foc en 10 minuts, però que si no... Bueno, ara ja tiro aquí, han passat 5 minuts, tiro les gambes i baixo el foc. I d'aquí 10 minuts ja estarà tot fet. Aquí se poden ficar també una escamarlà per persona i un parell de musclos per persona, però avui no en tinc, no em vaig guardar i no en tinc. Com que no en tinc, doncs això és suficient. Ara baixarem el foc i falten 9 minuts per tancar-lo, ja està.